Espurna de vida, llum del coneixement, que s'expandeix dòcil per tots els confins. Música immortal que camina i vola, per la nostra terra i per tots els cels. La canten els trànfuges, els empresonats, i tots els migrants que no tenen sostre, la piulen plorant. Llàgrimes que cauen tant dins del cor que commouen l'ànima. Dels àngels de Rilke, closa en la natura, la fan trontollar. Música que atura, aquell caminant en veure la cigonya, i el seu vol rasant sense cap frontera. Que li barri el pas, puntejant lleugera, sobre la teulada que li fa de niu. I ell no pot volar, poesia, música de l'ànima, teixida en paraules. Rosa Fabregat,